La badia de Pollença es troba al límit de càrrega ecològica. Les dades extretes de l'informe no són bones i els principals factors que hi han contribuït són l'excés de fems, la pressió nàutica, els vessaments i l'estat dels sediments. L'estat ecològic de lo que és l'ossac intern de la badia és dolent, perquè hi ha moltes zones que són un desert de fang, o sigui que no hi ha vida, no se troben peixos, no se troben algues, no se troben plantes marines. L'estudi fet a partir de minucioses immersions i amb un extens treball de camp ha comptabilitzat més de 2.000 morts inutilitzats al fons de la badia, molt poca posidònia i pressió d'embarcacions insuportable per a l'ecosistema. El pitjor, però, és el substrat fangós que cobreix la badia. Realment perquè s'han fet reposicions d'arenes molt fines, probablement hagin estat de canteres o... Un senyor mos ha dit que eren de fons profuns, dic que fons profuns no són arenes, la majoria de vegades són fangs. La pressió de vaixells a la zona de Formentor ha estat més significativa. L'any passat es va suprimir el camp de boies ecològiques per regular-ne l'afluència i l'ecosistema se n'ha ressentit. L'Ajuntament demana que s'encarregui de la gestió l'entitat competent. L'administració pública, en aquest cas Costes i Ports, en combinació també amb l'Ajuntament, puguin agafar aquesta gestió. Nosaltres continuarem empenyent. L'estudi proposa intensificar la neteja del fons marí, fer-hi una vigilància activa per fer complir les normatives i no abocar més arena no biogènica per no agreujar més la situació, que de per si ja és poc esperançadora.